I hola, bon dia. Iam, una cosa, què m'estàs dient? O sigui, en sèrio? De veritat, s'acaba així? Clar, és que vulguis o no, jo de reüll veig que li queden 3 episodis a la temporada. De veritat que s'ha d'acabar d'aquesta manera? És que no em venen gaires ganes de mirar-ne un altre, perquè al final pateixes més que no pas gaudeixes, m'entens? I que això no treu que els atacs d'en Levi han sigut espectaculars, o sigui, terribles. Vull dir, ha fet el que ha volgut amb la Titana. El que ha volgut. I gràcies a això han aconseguit rescatar l'Eren, que un cop més ja era menjar de tità. I no sé, segons en Levi, el millor era no intentar matar la Titana. Perquè, clar, suposo que fa allò de que la pell se li torna dura i pam, què fas? Que acaba plorant la Titana. Que és un... No l'hem pogut matar, però hem ferit els seus sentiments, sembla. Però res, o sigui, torna a l'expedició i ha sigut un fracàs total. Veus els soldats que han perdut els seus amics, que s'han mort, val? I tornen a casa i dius, bueno, potser a casa els animaran una mica, què va? Els comencen a criticar dient, mira on tirem els nostres impostos, mare de Déu senyor, no sé què estan fent, estan llançant les seves vides. Molt trist, molt trist. És que quan el pare de la Petra va parlar amb en Levi sobre la seva filla i no sé què, li veus la cara d'en Levi de... I ara què li dic, saps? O sigui, si jo fos en Levi, abans que enfrontar-me en aquesta situació, me'n vaig al primer tità que em trobo i li dic, devora'm. O sigui, em moro abans que donar la cara. És que com li dius, saps? Com li dius? Nano, sí, la teva filla que estava sota el meu càrrec està morta. No sé com es pot dir això, saps? Em fa patir el genoll d'en Levi, perquè amb els genolls, poca broma, Esperem que no hagi sigut res. És que només són males notícies, m'entens? Només són males notícies. I, o sigui, i si almenys sapiguéssim qui era el traïdor, o la traïdora, bueno, vale, però és que ni això, no sabem res. O sigui, d'informació quasi que estem igual que al principi. No sé què farem, O sigui, confio molt en aquests 3 episodis que em queden. Va, ens veiem al proper episodi, que segur que la cosa pintarà millor. És difícil, sí, però... Va, som-hi. És que l'animació dels atacs d'en Levi han sigut una llaminadura pels meus ulls, És un nyam. T'ho juro. Espectacular. O sigui, suposo que mèrit d'en Levi, però també dels animadors.